Hola. En aquest país actualment hi ha dos blocs polítics majoritaris. L'espanyolisme, un espanyolisme clar, dur, contundent, extraordinàriament bel·ligerant contra la independència, la llibertat i l'autodeterminació de Catalunya, que lluita aferrissadament i cada dia i en tots els terrenys contra la llengua, la cultura, els valors, la identitat i la història del nostre país, i que aconsegueix resultats que satisfan perfectament el seu electorat. L'electorat de Ciudadanos, del PSOE, del PP i dels comuns aconsegueix exactament el que vol quan va votar a les urnes, que Catalunya segueixi formant part de l'estat espanyol i que estigui sotmès a la tirania de l'estat dels espanyols. L'altre gran bloc és el processista, liderat pel Sindicat de la Rendició, Esquerra Republicana, el Món Convergent i les CUP, que disfressats d'independentistes ens han enganyat durant una dècada prometent-nos autodeterminació, independència i llibertat. I l'únic que han aconseguit és un 100% de no res, una rendició perpètua, un acatament perpètua de les ordres de l'amo espanyol i que han acabat configurant un sindicat de la rendició ple de mentides, eufemismes i derrotes. Aquesta dicotomia, aquesta pèrdua de vots independentistes s'ha de solucionar. Els independentistes han de poder tenir opcions electorals valentes, coherents i fermes que no tremolin davant de l'estat dels espanyols i que enfoquin el conflicte tal com és, una guerra per la independència de Catalunya. Si els espanyolistes aconsegueixen resultats, per què els independentistes no els hem d'aconseguir? Treballem perquè això sigui possible. Visca Catalunya lliure.